Navidad.
quarta trobada de Torres Humanes, un esdeveniment únic a la ciutat de València. I és així, en el marc de les 36enes Festes Populars, que ha estat possible gràcies a la Comissió de Festes i a la col·laboració de totes les entitats organitzadores del 8è cicle cultural al voltant de la Dolçaina. Demane per a totes elles un fort aplaudiment. Les colles participants que ja han delegat les seues figures al llarg de la cercavila enguany són la Muixeranga de Cullera i la Muixeranga de València. Un fort aplaudiment. Com és costum, als aplacs muixeranguers, les colles faran una entrada a la plaça amb unes figures caminades i després farem un parell de rondes d'algunes figures més i acabarem amb alguns filets d'un partit de millor. Així que entrarà en primer lloc la Muixeranga de Cullera, la Muixeranga consolidada en el país. Tenim el plaer d'oferir-los una estrena mundial. Iniciarem la nostra actuació amb el ball de la Muixeranga de València. Les muixerangues actuals tenen els seus orígens al ball de valencians. Les figures que han perdurat eren el remat del ball, l'eclosió final de la dansa. La Muixeranga València, en el seu intent de recuperar i recrear la cultura valenciana popular i festera, ha teixit aquest ball fruit del treball del nostre company David Castillo Ferri.
Thank you.